Honorable consellera de Justícia, honorable Josep Maria Vallès, autoritats del món judicial i de l'administració de justícia, senyores i senyors. El passat dia 14 d'octubre, el Tribunal Suprem va dictar la sentència número 459-2019, la popularment coneguda sentència del procés, en la qual es va condemnar per unanimitat els consellers i conselleres processats, atribuint-los a uns els delictes de sedició i malversació i a altres el de desobediència. I també es va condemnar per sedició els líders de les entitats socials. Es tracta d'una decisió d'indubtable transcendència històrica que marcarà un abans i un després amb el rol que assumeix el poder judicial en la controvèrsia política, com s'aplica i s'interpreta el dret penal i com es defineix l'exercici d'alguns drets fonamentals. El cert és que des que es va publicar la sentència les reaccions han estat molt diverses i algunes molt contundents. I el Centre d'Estudis, amb la nostra vocació de ser un lloc de reflexió i debat, pensàvem que no en podíem quedar al marge. Per aquesta raó, vàrem considerar oportú fer aquestes jornades, que és una primera reflexió jurídica sobre la sentència. I en posterioritat, d'aquí un temps, quan les coses ja s'hagin calmat més, el que pensem és fer en tot cas un seminari més per fer un anàlisi molt més a fons de la sentència. La resolució judicial, com totes, és interpretable. S'han manifestat moltes posicions, de signes diversos i fins i tot contraris. El que està clar és que a nivell jurídic s'obren diversos debats. Com es defineix les competències dels tribunals i com això afecta el jutge predeterminat per la llei i també el dret a la segona instància. Com es considera què és violència, què és sedició, què és desobediència i això com afecta en l'exercici de drets fonamentals. Com s'interpreta el dret i com s'aplica l'analogia. Què implica i com s'aplica el principi de proporcionalitat. És evident que s'obren múltiples motius de debat i de discussió que esperem que amb les intervencions dels ponents que ens acompanyen, així com de les intervencions a l'hora del col·loqui que puguin vostès fer, puguem debatre i aportar llum a aquesta sentència tan controvertida. Per això, ens acompanyen avui persones de reconegut prestigi professional i sobradament conegudes. José María Mena, qui va ser entre els anys 1996 i 2006 el fiscal superior del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Merche García Arán, catedràtica de Dret Penal de la Universitat Autònoma de Barcelona. Enoc Albertí, catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat de Barcelona. I Jordi Nieva, catedràtic de Dret Processal de la Universitat de Barcelona. Des d'una perspectiva del dret penal, constitucional i processal, abordaran alguna de les qüestions que implica la sentència. La mecànica de la jornada serà, farem unes intervencions als ponents de 20 minuts i després deixarem col·loqui al debat. Abans, però, cedeixo la paraula a la consellera. Consellera, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Senyora Núria Clèries, directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. Honorable conseller, senyor Josep Maria Mena, Merche García Arán, Enoc Albertí, Jordi Nieva, secretària general del Departament, secretari de Relacions amb l'Administració de Justícia, director general, autoritats, directora general, serveis territorials, autoritats, magistrades, magistrats, amics, amigues i públic en general que avui a la tarda ens acompanyeu. Gràcies també de donar les gràcies públicament a la directora general del Centre d'Estudis Jurídics, a la senyora Núria Clèries, la seva directora, per la iniciativa d'organitzar una trobada tan oportuna, del tot oportuna, i que és d'interès per totes les persones que estan vinculades en el món del dret i a l'administració de justícia, però a la ciutadania en general.
La sentència, que es va fer pública tot just fa dues setmanes, ens ha desvetllat els juristes, jo diria que la ciutadania en general, però els juristes ens ha tret la son i ens treu la son un seguit d'inquietuds que fan necessària aquesta reflexió jurídica que avui iniciem. Una reflexió que òbviament ha de ser serena i valenta, perquè tots som conscients de la gran rellevància, com molt bé apuntava la directora general, que té aquesta sentència. Suposa un punt d'inflexió tant pel paper que ha jugat el poder judicial com pel fet que pot suposar un greu retrocés democràtic, atès el precedent que apunta o que assenta en la interpretació extensiva del dret penal, més enllà del que fins ara alguns havíem entès, i també pel com afecta a l'exercici de drets i llibertats fonamentals. La sentència forma part del problema, és a dir, és un problema en aquests moments ja que, lluny d'arreglar una qüestió de caràcter polític, acabem pitjorant les coses. La duresa de les penes contemplades en la sentència confirmen, m'atreveixo a dir que confirmen, un divorci preexistent, un divorci existent preocupant entre la ciutadania i el poder judicial. Hem arribat en aquest punt arrossegat segurament per un govern de l'Estat espanyol incapaç de fer política, que ha traspassat el conflicte polític a l'esfera i a la seu jurisdiccional. S'ha volgut resoldre una qüestió de caràcter polític a través dels tribunals. Diria, com diuen en castellà, fent dejació de funcions al qui tenia l'obligació d'intentar plantejar una qüestió política des de l'esfera política i a través del diàleg. Per tot el que suposa i suposarà aquesta sentència, és més important que mai fer-ne un estudi rigorós. Deia molt bé la directora general que avui fem una primera inversió i que segurament ens obliga, i ho hem de fer, ens toca fer-ho, doncs abordar-ho de forma encara més entrar en les entranyes de la pròpia sentència, perquè, com deia, la sentència ens afectarà a tots i afectarà a la ciutadania en general, la de Catalunya, però també més enllà de nosaltres. És per això que també apuntava molt bé que avui comptem amb la participació de persones rellevants des del punt de vista de l'àmbit del dret, persones de rellevada trajectòria jurídica i que, per tant, indiscutibles a l'hora d'abordar el que avui pretenem abordar. Però abans d'introduir-nos en el debat, i que tot seguit mantindrem, voldria apuntar alguns aspectes que a mi em semblen especialment rellevants i que de ben segur es discutiran, si no és avui, segurament en un futur immediat. Primer, el paper del poder judicial. El primer a analitzar és el paper del poder judicial en el procés polític que hem viscut. Els tribunals han esdevingut, segurament no volgudament, un agent polític més, un agent jurídic en l'esfera política, uns nous actors polítics, el paper també que juga la Fiscalia, el paper de l'Advocacia de l'Estat, de l'acusació popular, aquesta institució tan qüestionada però que ningú acaba d'abordar mai si serveix o no serveix. En segon lloc, hem de tenir present que aquest procés judicial continua encara en vigor o vigent amb els judicis que s'aniran celebrant al llarg dels propers mesos i anys, a l'Audiència Nacional, al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el que encara s'està instruint al jutjat d'instrucció número 13, uns mateixos fets, amb una causa dividida, una instrucció dividida i fraccionada la causa, entre diferents òrgans judicials. I aquí jo introdueixo un element a debat, que seria com és possible que uns fets que encara s'estan instruint en un procediment judicial puguin haver estat enjudiciats ja amb actors diferents, però els mateixos fets en el Tribunal Suprem. Qüestions que segurament hauran de ser analitzades i que apunto aquí que no directament vinculats al procediment que desencadena una sentència com la que avui debatrem, és aquest abús de la presó preventiva com anticipació d'una futura condemna amb unes condicions de compliment, la presó preventiva exactament iguals que hi ha una sentència condemnatòria i per tant d'una presó derivada o dimanant d'una sentència condemnatòria,
el paper que hi juguen la immunitat parlamentària, la llibertat d'expressió dels parlamentaris, les prerrogatives parlamentàries, els drets electorals dels presos preventius, tant els electes com els candidats que no havien estat encara inhabilitats. Diria que també la doble instància judicial, que el fet que s'enjudici directament al Tribunal Suprem, doncs això causa aquest fet o aquesta paradoxa, que és la pèrdua d'una instància judicial. Després, doncs, hi ha un element clau també, que és el relat fàctic dels fets i com és subsumit en uns tipus penals que el legislador segurament no havia previst per aquests fets en concret. I les interpretacions, com també apuntava la directora general, les interpretacions restrictives dels drets, el dret de manifestació, de reunió, la llibertat d'expressió, que d'alguna manera no és que el Tribunal Suprem vagi més enllà del que ja havíem vist amb d'altres qüestions, sinó que determinades modificacions legislatives han anat conduint cap a una determinada limitació dels drets i les llibertats públiques, com és la llei Mordassa o la ja darrera modificació del Codi Penal a la tardor del 2015, doncs ja amb temps de descompte d'una legislatura que òbviament es va aprofitar per fer tota una sèrie de reformes legislatives de calat, però que han condicionat la vida d'aquests darrers anys política i de la ciutadania en general. Els principis que fins ara teníem molt clars en l'àmbit del dret penal, com pot ser la proporcionalitat, l'última ràtio, el principi de legalitat, la taxativitat penal, la previsibilitat de la norma, que és un element que ningú pot, no podem eludir. En resum, queda clar que la via judicial no li correspon a resoldre conflictes polítics, i que cadascú ha d'assumir el paper que li toca. Els jutges no han d'assumir un paper que no és el seu, tampoc els hi podem abocar unes determinades qüestions, i per això considerem que és molt important l'acte que avui fem aquí, aquest abordatge jurídic de la sentència des de diferents punts de vista. He d'agrair als ponents el voler-hi ser, agrair que posin el seu coneixement i el rigor que els caracteritza de ben segur per ajudar-nos a trobar doncs un camí per sortir-nos d'aquest atzucat que representa aquesta sentència, però també pel que representa de limitacions, des del meu punt de vista, dels drets i llibertats públiques. Doncs agrair-los molt, no sé ja com expressar-ho, però en moments convulsos el coneixement i el rigor segurament ens ajuda a trobar el camí per desllorigar el nus que tenim en aquests moments. N'estic plenament convençuda. I per tant, sense més preàmbuls, dono la paraula a la conductora de la taula. Gràcies. Moltes gràcies, consellera. Bé, comencem les intervencions dels ponents. Primer parlarà la doctora Merche García Arán. Moltes gràcies, Núria. Senyora Clariés, som amigues des de fa molts anys. Gràcies a tothom per estar aquí, gràcies per la invitació. A veure, ens han donat poc temps i per tant aniré ràpida i gairebé de manera telegràfica. Qüestió prèvia, tots som conscients de que la interpretació que es faci de la sentència, i com s'ha dit ja poden haver-hi diverses, no es pot desvincular de la posició que cadascú tingui respecte del procés en general. No me'n refereixo al procés penal, sinó del procés polític que hem viscut a Catalunya o que estem vivint a Catalunya. I em sembla honrat començar per explicar quina és la meva, aquesta posició prèvia. Jo crec que no es podia esperar o no es podia dir al llarg de tot el procés que era possible segregar una part del territori o proclamar, o més ben dit, assolir la independència i a més instaurar una república sense trencar un plat, sense infringir cap norma penal. Jo crec que això no m'ho creia i em sembla que no s'ho creia ningú. I sabíem també que cap estat s'hauria mantingut passiu davant d'un desafiament d'aquest tipus, cap estat europeu, vull dir, dels del nostre àmbit cultural. Per això jo sóc dels que
molt abans del judici, i ho hem dit diversos en públic, pensàvem que hi havia un delicte clar, que era el de desobediència, i que la malversació, si es demostrava en el judici, bueno, que ja es parlaria de malversació, si es podia provar. Per tant, jo crec que, i estic d'acord amb tot el que es diu sobre la judicialització, però sí també doncs, que hi havia algunes matèries que era molt difícil evitar la qualificació penal. En qualsevol cas, les penes a les que s'ha arribat, al meu entendre, són clarament excessives, són molt més altes del que en principi un pot pensar que seria el proporcional, i per tant, a partir d'aquí, intentant fer un esforç de racionalització sobre el contingut de la sentència i sobretot, amb independència de les discrepàncies polítiques, però intentant fer un esforç de racionalització, senzillament els hi destacaré alguns punts que a mi em semblen interessants, ja dic de manera gairebé telegràfica perquè després hi haurà debat i podem ampliar-los. Bàsicament són la qüestió de la rebel·lió i de la sedició, alguna qüestió sobre la malversació i el tema de l'autoria, no? Primera, respecte de la rebel·lió i la sedició, s'ha descartat la rebel·lió, com vostès saben, no, perquè això s'ha explicat malament, al meu entendre, no perquè es digués que no hi havia violència. El tema no era demostrar si hi havia violència o no, només, sinó demostrar que es volia aquella, és a dir, que hi havia intenció d'utilitzar aquella violència. I aquest és l'argument fonamental de la sentència per descartar-la. Respecte de la sedició, segurament saben vostès també que és un delicte que es construeix entorn al concepte d'aixecament tumultuari, no? I l'aixecament tumultuari és el que la sentència situa al, per una banda, el 20 de setembre al Departament d'Economia i per altra el referèndum de l'1 d'octubre. Què en penso jo això? A veure, els condemnats van induir a un aixecament tumultuari o bé van induir a una resistència a l'autoritat? Jo crec que amb aquelles convocatòries i amb una situació de conflicte com la que estàvem, bueno, no és descartable que fos previsible la utilització o situacions de resistència a l'autoritat. De fet, el dia del referèndum doncs era més que previsible que hi hauria una intervenció policial. També tots pensàvem que no tan important, però sí que caldria resistir-se, no? Bé, per tant, hi havia un altre tipus penal amb una pena molt més lleu, que és el de resistència o desobediència a l'autoritat, que està per sota de la rebel·lió i que té una pena de 3 mesos a 1 any o multa. És a dir, que havia una altra qualificació molt més lleu i que podria haver estat aplicada. Ja sé que sobre això no hi havia acusació, però aquí tenim un processalista que després ens pot dir si és un delicte homogeni o prou proper a la sedició com perquè s'hagués pogut aplicar sense violentar el principi acusatori. Respecte de la malversació, no m'hi detendré perquè hi ha qüestions bastant tècniques, després si vostès en volen parlar en parlarem, però el que sí que és veritat és que a l'aplicar, al combinar la pena de la sedició amb la malversació i a l'aplicar una estranyíssima regla nova que hi ha en el Codi Penal que ningú està des del 2015, que ningú ha sabut entendre, i el tribunal tampoc explica com ho fa, però la qüestió és que no afecta molt a les penes, és a dir, el fet de la malversació tampoc ha pujat tant les penes, totes es mantenen dintre dels marges de la sedició. I passo a al tema de les... Hi ha més coses, però bueno, les deixem per després, si és que els interessa aprofundir la qüestió de la malversació. El tema de l'autoria, és a dir, a tots els condemnats per instigació a la sedició se'ls consideren a tots autors d'aquest comportament. Amb això el que fa el Suprem és aplicar la vella tesi de l'acuerdo previo sobre l'autoria, aquelles sentències que veig jutges per aquí que començaven dient allò puestos previamente de acuerdo i ja sabies que aleshores tots autors, no? Vale. Però l'argument és que tots realment estaven d'acord amb portar endavant un pla que era comú, un pla que efectivament existia des del punt de vista polític i, segons la sentència, aquest acord consistia en crear una il·lusió col·lectiva, per dir-ho així, sobre els efectes del referèndum i les possibilitats d'aconseguir la independència i la república, entre cometes, legalment. Bé, aquesta anàlisi es pot compartir des d'un punt de vista polític. O sigui, molts vam dir
abans del judici i tot, que potser alguns estaven patint un autoengany o un engany quan creien que realment després d'allò ja estaríem a l'endemà la independència i la república i tal. Jo crec que qui s'ho creia o s'autoenganyava o bueno, es deixava enganyar, no? Per tant, com a anàlisi polític, bueno, es pot mantenir. El que passa és que això, convertir-ho en la construcció de l'autoria en l'àmbit penal, no és en fi, no és així, eh? La responsabilitat penal s'ha de fonamentar diferenciant les aportacions de cadascú, les aportacions objectives, que poden ser de diferent entitat. No n'hi ha prou amb estar d'acord amb un pla polític, que és evidentment que evidentment hi estaven tots d'acord. No? Per tant, jo crec que aquí falta la sentència una individualització de les aportacions de cadascú a aquest pla d'actuació comú. Hi ha un parell de coses doncs, discutibles. És a dir, en algun cas s'hagués pogut fins i tot arribar a alguna absolució, no de tots, però en algun cas sí que s'hagués pogut arribar a una absolució. Per exemple, lo de l'aportació de locals, que és el que s'imputa a la consellera Bassa, la consellera Bassa, bueno, doncs seria discutible veure si realment això era un acte d'instigació a la sedició, etc. No? Per tant, hi havia casos que sí que es podrien treure d'aquesta autoria comuna. I per acabar, respecte, bueno, què passa ara? No? A partir d'ara, què fem amb la sentència? Jo tinc interès en destacar un parell de coses solament i acabo. Una, haureu sentit aquests dies que amb aquesta sentència ara ja es pot detenir a qualsevol manifestant acusant-lo de sedició. Això s'ha dit i això no és veritat. Aquest missatge s'ha de tallar, perquè no és veritat que aquesta sentència autoritzi a perseguir tots els manifestants. No hi ha res en la sentència que autoritzi. Ni s'ha fet abans acusar per sedició qualsevol manifestació, ni s'ha fet, per exemple, ara amb els aldarulls de les últimes manifestacions. Ningú està acusat de sedició. Per tant, s'ha de tallar aquest missatge i al revés, donar el contrari. Perdonin, aquesta sentència no autoritza a perseguir totes les manifestacions. És això el que s'ha de dir i no el que s'està dient. També s'ha dit que, per exemple, resistir-se a un desnonament pot ser delicte de sedició. Perdonin, però no. Jo no veig a la Fiscalia demanant 10 anys de presó per resistir-se a un desnonament. És a dir, el tanto amb donar per fets més efectes d'aquesta sentència, més efectes dels que ha de tenir. Estem davant d'un cas excepcional i no es pot donar com a bo qualsevol conseqüència d'aquesta sentència per qualsevol tipus de manifestació o d'actituds contràries a l'actitud de l'actuació de l'autoritat. I l'última qüestió és el tema de l'indult, sobre el qual també em sembla que s'han de fer un parell de precisions. L'indult no el volen ni els uns ni els altres, ni els condemnats ni els que estan a favor d'una sentència encara més dura. No? Jo crec que uns i els altres se'ls han de recordar algunes coses. Primera, que l'indult és un instrument polític, per això està a l'executiu, per valorar la necessitat de la pena, els seus efectes contraproduents, etc. L'indult no entra en la legalitat de la pena ni desqualifica la sentència, com es demostra pel fet que els mateixos tribunals poden demanar l'indult quan consideren que l'aplicació de la llei els ha portat amb una pena que hauria de ser d'inferior gravetat. I respecte dels altres, no és veritat que ho hagin de demanar els condemnats, no és veritat, ho pot demanar qualsevol, ni tampoc hi ha res a la llei d'indult que obligui a empenedir-se, demanar perdó, ni res de tot això. Per tant, l'indult, en qualsevol cas, ni parlar-ne fins després de les eleccions, però m'agradaria acabar dient una cosa. A veure, jo tot això ho tinc posat per escrit i ho he dit en públic sempre que he tingut ocasió, però he de dir que les declaracions dels polítics catalans no ens ho estan posant fàcil. És a dir, les declaracions dels últims dies són absolutament, o banalitzant la violència, o dient que ho tornarem a fer, o tot això, van absolutament en contra de buscar una sortida pels condemnats.
no ajuden, i jo crec que ho tanquen, o poden arribar a tancar la possibilitat de l'indult, i poden arribar a tancar la possibilitat del règim obert, que la sentència del Suprem ha deixat oberta. Aleshores, jo crec que les declaracions d'alguns polítics catalans estan tancant aquestes vies, o com a mínim no ens ajuden en absolut els que pensem que aquestes penes s'haurien de simplificar, s'haurien de rebaixar per començar a buscar sortides a una situació tan desgraciada que mai hauria hagut d'haver-se produït. I per part meva res més, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara dono la paraula al senyor José María Mena. Buenas tardes. El problema para un acto como este, ya lo hablé yo con Nuria en su día, es que no es posible abordar con un mínimo de rigor casi 500 páginas de sentencia en un cuarto de hora o 20 minutos. Entonces, yo he pensado centrarme en un solo punto, sin perjuicio de que no quiero decir con esto que sea lo más importante, pero sí es lo más golpeante, lo que ha generado un mayor impacto, y es la severidad de las penas. El tema, por lo tanto, para mí se circunscribe a dos preguntas: ¿por qué estas penas y para qué estas penas? La querella del Ministerio Fiscal ya establecía como hipótesis de trabajo la rebelión y subsidiariamente la sedición. Esto, en el auto de admisión de la querella, el Tribunal Supremo ya puntualiza que posiblemente podría ser una conspiración para la rebelión, lo cual significa la posibilidad de rebajar uno o dos grados la pena. Es decir, ya el Tribunal Supremo anuncia la probabilidad del exceso de la petición de la Fiscalía. Y además, en el auto del juez instructor, el señor Llarena, de 9 de noviembre del 17, dice expresamente que serían posibles otros delitos de menor rigor punitivo. Es decir, no está hablando de un mayor o menor acierto en la precisión de la tipificación, sino eligiendo otros preceptos en función de que contengan un menor rigor punitivo. Entonces, estas posiciones ya iniciales de los tribunales respecto de la posición de la Fiscalía nos llevan a la reflexión sobre si estamos ante un criterio de pura técnica jurisdiccional o de proporcionalidad, sin perjuicio de que la aplicación de criterios de proporcionalidad también son técnica jurisdiccional. La proporcionalidad la plantea el legislador, que es quien marca con la autonomía que le significa ser representación democrática del pueblo español. El legislador marca los delitos y las penas que a cada uno de ellos corresponde. Esto ya es un principio de proporcionalidad. Por eso el hurto tiene menos pena que el atraco a mano armada, los tocamientos tienen menos pena que la penetración en la violación, etcétera, etcétera. El legislador marca las penas en abstracto y los jueces aplican las penas en concreto. Para la aplicación de las penas, como he dicho antes, es fundamental servirse no solamente del criterio de lo que marca literalmente cada uno de los artículos del Código, porque además no es un solo artículo, sino ese en relación con los demás que hay en el Código y en la Constitución. El Tribunal Supremo
en una sentencia, la 418 del 17, que es famosa por otros temas distintos, cuestiona la exasperación punitiva, es decir, la pasada que dirían los jóvenes en la aplicación de la pena. Y acoge una sentencia del Tribunal Supremo que hace prevalecer el valor constitucional de la proporcionalidad, aun no siendo la interpretación más conforme a los términos gramaticales de un precepto. Es decir, el propio constitucional ya advierte a los jueces de que disponen de un instrumento holgado de interpretación favorable al reo generosamente aplicado. En el caso que nos ocupa, de la sentencia 459 del 19, las posibilidades que ofrece el Código Penal son, como acaba de decir la profesora García Arán, eran muchas. Por un lado estaba la rebelión, que ha sido derribada directamente por el Tribunal Supremo con criterios que yo supongo que habrán dejado anonadados a los acusadores, porque lo resuelve muy llanamente, les dice: rebelión no, porque ni ha habido la violencia necesaria, ni tenían intención de hacer lo que decían, que lo que publicaban que iban a hacer. Por lo tanto, ni el elemento subjetivo ni el elemento objetivo, sin mayores dificultades. Se lo ha zanjado diciendo ni esto ni lo otro. Bien. La conspiración que anunciaban en el auto de admisión de la querella no se ha vuelto a hablar de ella. Ningún problema. Y nos quedaba lo que el Código Penal, de acuerdo con la última reforma del Código Penal, que lo han cambiado un poco y me han pillado a mí con el pie cambiado porque yo ya estaba requete jubilado, pero bueno, el Código Penal lo que dicen, hablan de rebelión con violencia, que el tribunal dice que violencia ha habido, aunque no era idónea para la rebelión, pero que ha habido un acto con violencia de desobediencia a la autoridad y de carácter grave. Bien, podían haber ido un tipo como este, que en determinados casos, aunque la profesora García Arán ha hecho referencia a los mínimos de 3 meses, en determinados casos, con la desobediencia grave, cuando lo cometen autoridades, quiero recordar que se puede llegar incluso a los 6 años a malas. Al menos así lo leo yo porque soy fiscal. Supongo que los defensores lo verán de otro modo. Pero no más. De ahí no se podría pasar en ningún caso. Con el criterio de exclusión de la rebelión, por ausencia del tipo subjetivo y además por inidoneidad del medio violento, este criterio podría alcanzar también a la sedición. Insisto, por lo mismo que se excluye la rebelión, cabe argumentar, llevo mucho tiempo ya, me avisas cuando quede poco, ¿eh? Y lo digo por lo siguiente: en la sentencia se dice, bueno, dice muchas cosas, ya lo saben ustedes, pero entre otras cosas, cuando está refiriéndose al qué es lo que se castiga, que por cierto, cuando en la parte que se refiere a Jordi Sánchez, dice que conste que nadie les ha acusado a ustedes de romper los coches oficiales de la Guardia Civil. Es decir, no estamos hablando de esa violencia en concreta, porque de esa no se le imputa a nadie. Se imputa la violencia relativa a impedir a las autoridades la realización de sus funciones, porque abandonado el criterio de la rebelión, solo estamos en el delito de sedición, cuyo contenido es el alzamiento tumultuario para impedir fuera de las vías legales la realización de las funciones de la policía. Impedir fuera de las vías legales, no por la violencia. Esto lo deja muy claro el tribunal. Fuera de las vías legales, dice en otro sitio, para que quede claro, que quiere decir
hacerlo no por los trámites de recursos, es decir, las vías procesales, sino las vías de hecho con la gente en la calle. Y resulta que se trata de situaciones distintas, porque lo del 20 de septiembre realmente el propósito no era impedirlo, sino manifestarse la contrariedad hasta el extremo de que la diligencia se practicó. Sin embargo, lo del 1 de octubre sí era una obstaculización física, pasiva, pero física, a la acción de la policía, que tenía el encargo, por orden de un auto del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, tenía orden de impedir que se abran los colegios, cerrarlos si se han abierto, impedir que se realicen actividades del referéndum y llevarse todo el material, incluidos los ordenadores. Esta era la orden. Los que se ponen en la puerta impidiendo pasivamente con su presencia esto, puede interpretarse por los tribunales que se trata de una obstrucción, y puede interpretarse que el modo de obstruir masivo tenga equivalencia a un tumulto, porque el concepto de tumulto, desde una vieja sentencia del año 80, el ponente era Vivas Marsal, desde aquella vieja sentencia, el tumulto es alboroto, algarabía, no sé qué, no sé cuántos, y luego acaba diciendo, aunque se haga de una manera ordenada, también puede ser tumulto. Apaga y vámonos. Este es el criterio del Tribunal Supremo, no mío. Pues bien, dice el Tribunal Supremo en la sentencia que analizamos, lo que es objeto de reproche penal es haber pulverizado el pacto constitucional y hacerlo mediante la aprobación de leyes en abierta y contumaz desatención a los requerimientos del Tribunal Constitucional. Lo que se sanciona no es defender una opción rupturista, sino definir una legalidad paralela de corte constituyente y movilizar a una multitud de ciudadanos para oponerse a la ejecución de las decisiones legítimas de la autoridad judicial, no quiero leer más, lo cual implica la definitiva ruptura con la estructura del Estado. Pues bien, hay que considerar que con esta afirmación cabe el mismo argumento que sabemos que se tiene con la rebelión. Es manifiesto que si no se quería, aunque se programaba, no se quería alcanzar a bote pronto la independencia de Cataluña con ese acto, tampoco se quería definir una legalidad paralela constituyente ni la definitiva ruptura con la estructura del Estado. Se decía que se quería para generar la ensoñación, la quimera, como dice el tribunal. Pero una cosa es que se dijera que se quería y otra cosa es que se quisiera. Y si nos ha afirmado que no se quería para la rebelión, no se quería para la sedición. Y si no se quería para la sedición, el dolo específico que el tribunal cifra no en el mero acto de el tumulto para impedir, sino impedir para la quimera, entonces no estamos tampoco completando las previsiones que el tribunal dice para su propia argumentación. Me tendré que saltar algunas cosas, bueno, casi todas, pero no quiero dejar de referirme a uno de los argumentos que son más llamativos. El tribunal en un momento determinado quiere hacer la diferencia entre el delito de sedición y el delito de... Ay, se me va el santo al cielo a veces, ¿eh? Dentro poco me va a pasar como Adolfo Suárez. El delito de rebelión y el de desobediencia y resistencia grave. Pues bien, en el de desobediencia o resistencia grave,
es un delito que viene referido, lo ha dicho antes la profesora García Arán, que viene referido a otros comportamientos distintos, como son los de las plataformas antidesahucio. Y el tribunal dice, si solo hubiera sido un acto de impedir a unos policías, se podría hablar de otra tipificación, no dice de cuál, pero obviamente se refiere a la desobediencia o resistencia. Pero es que era un comportamiento general de todo Cataluña. Y entonces dice, esto no es un plus, es un aliud, en latín quiere decir otra cosa. Pero vamos a ver, con lo de las PA, se dice PA, ¿no? Bueno, pues con los de las PA también hay una estrategia. No es un acto individual, es una organización con un planteamiento de que siempre que puedan, de una manera planificada, organizada, etcétera, van a parar desahucios. ¿Por qué entonces a unos les lleva a la resistencia y a otros les lleva a la sedición? Por algo más. Y el algo más es el bien jurídico protegido. El bien jurídico protegido en el Código Penal para la sedición no es el mismo de la resistencia por una razón. Por la historia del delito de sedición. Y hay que saberlo, bueno, creo que lo sabe casi todo el mundo. Desde luego las cuatro primeras filas que veo aquí lo saben todos. El delito de sedición viene de los códigos anteriores. Del código del 44, el de Franco, que venía del 32 de la República, que venía desde del código del 70 y que venía del código del 48 y 50 del siglo XIX. Siempre se redactó así la sedición, pero siempre estuvo al lado de la rebelión. Salvador Viada, señor de Tarragona muy conservador, que fue fiscal general del Estado y que era un político importante, escribió en su comentario al Código Penal del 70, de 1870, que la sedición era una rebelión en pequeño, como quien dice, de segunda división. En el Código del 44, el Código franquista, que ha estado con algunas variaciones en vigor hasta el 95, en el Código era un delito contra la seguridad del Estado, hasta el extremo, que esto también hay que recordarlo siempre, que entre las figuras delictivas englobadas en la sedición estaban los paros y las huelgas, no huelgas políticas, la huelga, artículo 222 del Código del 44, ahí estaba. Y yo creo que ahí sigue enterrado. Y convendría que a ese también le levantaran la losa. Entonces, el código, el tipo penal de sedición, contiene algunos elementos comunes hoy, que lo han separado, que ya dicen que no es un delito político, sino un delito de disturbios, pero más grave, en fin de cuentas, como delito contra el orden público. Pues bien, tiene elementos comunes con el delito de rebelión, todavía hoy. O sea, hay disposiciones comunes. Y esto nos lleva a una reflexión sobre si el contenido profundo del delito de sedición también tiene connotaciones de delito político. Precisamente por su historia, por su alojamiento y porque es la única razón que explica lo extraordinariamente severo de la reacción punitiva que contiene. Extraordinariamente severo. Que se ha dicho hasta la saciedad que está en el marco punitivo del homicidio y de la violación. Y por mal que les parezca a quienes les parezca mal los comportamientos que han dado lugar a este proceso, por mal que les parezca,
supongo que su reproche ético y jurídico respecto a ese comportamiento no tiene por qué ser de la misma entidad que el reproche de los homicidas y de los violadores. Entonces, con esto vamos a parar a la última fase de mi argumentación. Decía que interesa el porqué y el para qué de la sentencia. No entro en materias de análisis del conjunto de la sentencia y que nadie me considere entre los que claman por la injusticia de la sentencia y la necesidad imperiosa jurídica, política y ética de la absolución de los condenados. No me he pronunciado sobre eso porque de todo en derecho hay mucho que hablar. Pero, insisto, en cuanto ya acotamos el comportamiento como un comportamiento que tiene connotaciones políticas, no hay más remedio que recordar que en nuestras estructuras, porque vivimos en un Estado social y democrático de derecho, nuestras estructuras penales se basan en la expresión de conceptos concretos que tienen la calidad exacta que corresponda institucionalmente e ideológicamente a las palabras que se emplean. Por lo tanto, la palabra delito político en nuestras leyes no la he visto más que en el artículo 13 de la Constitución, cuando habla de la extradición y habla de delitos políticos y establece criterios de reciprocidad. No voy a eso. La palabra delito político parece inconveniente emplearla cuando de ello puede deducirse que estamos hablando de un Estado dictatorial como el actual Estado español. Por lo tanto, eso me parece desajustado. Pero quiero recordar que en el debate de la Constitución, Solé Tura y Solé Barberá propusieron para el artículo 13, pero que nos vale como concepto, no hablar de delitos políticos, sino hablar de delitos de intencionalidad política. ¿Y qué duda cabe que el comportamiento de los hoy condenados eran comportamientos de intencionalidad política? Porque no era una intencionalidad sustractiva, no era una intencionalidad falsaria, era una intencionalidad política. Y por lo tanto, en este sentido, quiero concluir. Unos comportamientos como los que se atribuyen a los condenados, que es un comportamiento de intencionalidad política, ¿para qué se les impone una pena tan extraordinariamente severa según los parámetros de severidad a los que me he referido antes? Yo creo que se les impone en función de una, en los términos de prevención general y especial del Código Penal, prevención especial para ellos y prevención general sustancial erga omnes y coram populo, sin ninguna duda, para que a nadie más se le ocurra una cosa similar. Pero claro, nos encontramos con que en la Constitución se establece cuál es el sentido de las penas. La Constitución no dice el sentido. La Constitución dice la orientación de la pena. Pues bien, en los fines de la pena, los acabo de decir, la orientación de la pena, la reinserción social y la reeducación choca, no se trata de hacer bromas al respecto. Delitos de intencionalidad política son delitos de convicción. No es posible un tratamiento penitenciario que afecte mínimamente, que ose afectar mínimamente a las convicciones determinantes del propio hecho delictivo. Y esto va a generar una situación de especial complejidad, que significará
una mayor complejidad si por los avatares de la historia y por las dificultades de comprender la situación actual, entre unos y otros generan una situación tal que alguno o alguno de los condenados tuviera que sufrir el tratamiento correccional o educacional más allá del marco de una administración penitenciaria deseosa de cumplir con su obligación. Supongo que he dicho lo que quiero decir y que solo me han entendido los que quiero que me entiendan, pero creo que lo he dicho bastante claro. Muchas gracias y nada más. Muchas gracias, José María. Ara dono la paraula a Enoc Calvertí. Moltes gràcies, bona tarda, honorable consellera, senyora directora, autoritats, senyores i senyors. Crec que aquesta és una gran oportunitat per fer això que anuncia el títol d'aquest acte, que és precisament una primera aproximació jurídica a una sentència que és d'una extraordinària importància, que té una dimensió, jo crec que no és exagerat dir històrica, però no només per la transcendència de les penes que imposa a les persones concretes, i aquesta és la primera gran afectació que òbviament existeix, sinó, i aquí em permeto discrepar del que m'ha semblat entendre de la professora García Arán, perquè té efectes generals. Jo crec que sí té efectes generals sobre almenys dues qüestions que són les que em vull referir. Vull també centrar la meva intervenció d'una manera molt escueta, molt sintètica, per després, en tot cas, poder debatre sobre aquestes qüestions. No? Quines qüestions generals, entre altres, jo crec que n'hi ha moltes, clar, és una sentència llarga que tracta moltes qüestions, algunes d'elles amb caràcter quasi a vegades merament o purament acadèmic, no? S'extén sobre el dret a decidir, s'extén sobre el dret a l'autodeterminació, hi ha moltes consideracions que donarien peu a poder debatre sobre el contingut de la sentència, però no em vull referir a aquestes, sinó a les dues grans qüestions que al meu entendre sí tenen una afectació general que és molt preocupant pel futur perquè el pot condicionar d'una manera, al meu entendre, extraordinària i extraordinàriament restrictiva. És la seva afectació respecte d'alguns drets fonamentals, molt especialment per la manera en què concep i aplica les dues coses, concep i aplica el delicte de sedició, això per una banda, i per una altra banda perquè afecta a la funció del Parlament i a la divisió de poders. Conté una interpretació de la inviolabilitat parlamentària que és, al meu entendre, enormement restrictiva i enormement preocupant si aquesta doctrina, en els dos casos, quan afecta dret, sedició, amb dret de protesta, que vol dir, quan dic dret de protesta, englobo llibertat d'expressió, bàsicament, i dret de reunió i de manifestació. Si, per una banda, quan condemna per sedició, fent la interpretació que fa del delicte de sedició, pot afectar aquest dret de protesta, per una banda, i per una altra banda, la interpretació que fa de la inviolabilitat parlamentària, jo crec que si són doctrines que s'extenen, si realment el seu Tribunal Suprem crea doctrina, aquesta, ja no dic jurisprudència, crea una doctrina que es pugui aplicar pel futur, és enormement preocupant, i si no la crea, si és una sentència ad casum, encara és més greu, perquè llavors estem parlant d'un dret penal d'excepció, d'un dret penal que s'aplicaria només a determinades persones per determinats actes i que, més enllà d'això, no tindria una aplicació general. Per tant, jo em situo en aquestes dues perspectives, en la primera, que aquesta sentència, en aquests dos terrenys que indicava ara molt ràpidament, pugui tenir efectivament una transcendència pel futur, pugui afectar drets, per una banda, i la inviolabilitat parlamentària. Bé, en quant a la primera qüestió, per anar ja directament, entrar directament en matèria, jo crec que avui està clar, jo crec que tothom avui és expert en dret penal, no? Així és com fa un temps tothom era expert en dret constitucional, avui tothom és expert en dret penal, en dret processal també, el dret processal encara té molt de recorregut, però segur que sorgeixen molts experts també en dret processal. Jo crec que avui tothom sap que el delicte de sedició
té quatre grans elements, per dir-ho molt ràpidament, i els que en saben de veritat ja em corregiran si això no és així, no? Quatre grans elements. Primer, es tracta d'un aixecament, aquest és el verb, aquesta és l'acció, aixecar-se. Aquest aixecament ha de ser d'una determinada manera, o sigui, no val qualsevol aixecament, sinó que aquest és un aixecament que es qualifica perquè ha de ser tumultuari, no? Per tant, aixecament tumultuari seria l'acció. Aquest aixecament tumultuari, a més, ha de tenir una finalitat. No val qualsevol aixecament tumultuari. Ha de tenir una finalitat, que és la que fixa el 544 del Codi Penal. Ha de ser per impedir l'aplicació de les lleis, l'exercici de les funcions de les autoritats, diguem-ho de manera simplificada, o el compliment de resolucions administratives o judicials. Aquesta és la finalitat. I finalment, jo crec que una cosa, Josep Maria Mena ho deia molt bé també, que no es pot perdre de vista mai, s'ha de fer d'una determinada manera, i no cal un aixecament tumultuari per aquesta finalitat, sinó que a més s'ha de fer amb força, utilitzant la força o fora de les vies legals. Doncs bé, jo crec que de la manera que s'ha interpretat aquests quatre elements, i que s'han aplicat després per condemnar les persones que s'han condemnat per aquest delicte de sedició, efectivament ens trobem davant d'un un compromís greu, una restricció greu d'això que en deia dret de protesta. Intentaré, si em permeten, explicar-ho de manera molt breu. Primer, jo crec que s'ha de partir d'una idea, que és que no és fàcil, més aviat és bastant difícil, destriar, separar adequadament el que és el delicte de sedició, amb aquests quatre elements, del que seria el dret de reunió i manifestació, òbviament, i els límits que té aquest dret, perquè el dret de reunió i de manifestació no és tampoc un dret il·limitat. Pensem que la pròpia Constitució estableix límits al dret de reunió, les reunions han de ser pacífiques i sense armes, i la legislació després estableix de manera raonable que no es poden produir reunions, manifestacions en via pública, si és per aconseguir finalitats que siguin delictives en elles mateixes, i després amb armes, amb explosius, amb instruments, sembla que, si no recordo bé, es diu instruments contundents. Per tant, hi ha un dret de reunió que està limitat per la pròpia Constitució i per la legislació, i resultat d'aquesta limitació apareixen fins i tot alguns tipus penals. Hi ha un delicte de manifestacions o reunions il·lícites o il·legals. Hi ha un delicte de desordres públics. Hi ha un delicte d'atemptat a l'autoritat, que ha dit molt bé el senyor Mena. Què és el que qualifica la sedició d'aquests altres delictes que suposen límits en el Codi Penal mateix del dret de reunió i de manifestació? La finalitat. Bàsicament i essencialment la finalitat. I no ho dic jo, ho diu el Tribunal Suprem, en aquesta mateixa sentència. Entre cometes, diu el delicte de sedició, diu expressament, pàgina 277, diu expressament, és un agreujament molt important del delicte de desordres públics per raó de la finalitat. I tan important que és la diferència entre desordres públics i sedició. Els desordres públics estan condemnats en un ventall entre 6 mesos i 3 anys, la sedició entre 8 i 10 anys, i si es tracta d'autoritats entre 10 i 15 anys. Naturalment hi ha una diferència molt significativa. Els deia, fem un repàs de manera molt, molt breu, molt sintètic, d'aquests quatre elements per veure com s'interpreten i com s'apliquen. En primer lloc, sobre l'aixecament i l'aixecament tumultuari, ho podem posar tot de manera conjunta, és curiós que el Tribunal Suprem no diu res específic. Dona per entès que un aixecament s'identifica amb una mobilització amb molta gent, amb una mobilització, diríem, sorollosa, però no defineix en cap cas què ha de ser un aixecament, què és l'acció, i com ha de ser aquest aixecament tumultuari per qualificar precisament aquesta acció. La clau és, i la clau en la condemna, dit de manera expressa, és la finalitat.
és la finalitat. Una mobilització de molta gent sorollosa, tumultuària, però no en el sentit de que hi hagi grans desordres. Ho deia molt bé també el senyor Mena, vull dir, no és necessari que hi hagi grans desordres per entendre que hi ha un aixecament de caràcter tumultuari. La clau aquí és la finalitat. I la interpretació que fa el Tribunal Suprem de la finalitat que ha d'animar la sedició per qualificar-la com a tal sedició és, al meu entendre, enormement extensiva, tant pel que fa a la definició típica, de la finalitat típica, com també la valoració que fa de les conductes per poder inhibir les conductes que es van produir, que bàsicament són dues, 1 d'octubre i 20 de setembre. 1 d'octubre i 20 de setembre, per inhibir aquestes conductes en la finalitat típica que prèviament ha definit el propi Tribunal Suprem. I quina és la finalitat típica, segons el Suprem, de l'aixecament tumultuari perquè sigui es transformi en una sedició? Diu, expressament, diu, se consuma, ho diu en castellà per citar-ho literalment, diu, se consuma por el impedimento al cumplimiento de una orden judicial. Pàgina 382. Se consuma por el impedimento al cumplimiento de una orden judicial. Molt bé. Però és que després diu, pàgina 283, abans, però en aquesta seqüència lògica, diu que la simple negativa, fins i tot si es tracta d'una conducta no violenta, a complir el requeriment policial per executar un ordre judicial, diu textualment, aquesta conducta no violenta per obstaculitzar el compliment d'un ordre judicial, diu, colma les exigències típiques del delicto de sedició. I diu després, una multitud convocada para obstaculizar, pàgina 247. Hem passat, fixin-se bé, d'impedir a obstaculitzar. D'impedir a obstaculitzar. I obstaculitzar què? Obstaculitzar, diu també textualment el Tribunal Suprem, pàgina 277, el normal funcionamiento de las instituciones y los servicios públicos. Per tant, una mobilització que no cal que sigui amb molt de desordre, que tingui per finalitat obstaculitzar el normal funcionament de les institucions i els serveis públics, és una sedició, segons el que diu el Tribunal Suprem, segons el que diu expressament el Tribunal Suprem. A més, hi ha una qüestió addicional que s'ha de tenir en compte. Clar, el delicte de sedició, després de la reforma del 1995, i com molt bé ha explicat també el senyor Mena, va passar dels delictes contra la seguretat de l'Estat o contra, avui diríem, la Constitució, a delictes de l'ordre públic. Clar, quin concepte d'ordre públic fa servir el Tribunal Suprem en aquesta sentència? Si estem davant d'un delicte contra l'ordre públic. L'ordre públic, pel Tribunal Suprem, és el normal funcionament de les institucions i dels serveis públics. Aquest és el concepte d'ordre públic de la llei d'ordre públic de 1959. De 1959. La llei d'ordre públic del franquisme. Avui l'ordre públic no és el normal funcionament de los servicios y las instituciones públicas. Avui l'ordre públic és la tranquil·litat del carrer per assegurar els drets de les persones. És atemptar l'ordre públic, i això és assegurar, depèn de la perspectiva que utilitzem, els béns i les persones, perquè en l'espai públic es puguin exercir els drets de manera tranquil·la, de manera normal, no el normal funcionament de les institucions i els serveis públics. Per tant, hi ha una extensió enorme de la finalitat típica de la sedició. Però és que, a més, de la manera que l'aplica, de la manera que l'entén el propi Tribunal Suprem, es produeix una altra extensió que és enormement preocupant i en aquest cas té una transcendència evident perquè és la que serveix per condemnar a les persones que es condemna per sedició. I aquí perquè jo crec que l'error que es comet, que és un error greu al meu entendre, és confondre finalitat amb efecte. Finalitat amb efecte. El tipus penal de la sedició exigeix que l'aixecament tumultuari, la mobilització, es faci per impedir, o fins i tot si ens situem a la perspectiva del Tribunal Suprem, per obstaculitzar el normal funcionament de les institucions i de més.
Una cosa és la finalitat que es persegueix, una altra cosa és l'efecte que pugui tenir una determinada mobilització, i són coses diferents. A l'1 d'octubre no es va fer per impedir l'execució d'un ordre judicial. Es va fer exercint una determinada posició política a pesar que existia un ordre judicial, que tothom coneixia. Això no ens hem d'enganyar tampoc, que tothom coneixia. Però l'objectiu no era, l'objectiu de la mobilització no era impedir l'execució d'aquell ordre judicial del Tribunal Constitucional i del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya perquè no es realitzés el referèndum. I aquesta és una, i igualment la manifestació, la mobilització del 20 de setembre, l'objectiu no era impedir que es fes aquella diligència judicial. Es va fer, i el Tribunal Suprem reconeix que es va fer, i diu que va ser alterada en el seu desenvolupament normal. Es pot buscar la cita exacta per establir aquesta idea en les pròpies paraules del Tribunal Suprem. Per tant, jo crec que aquesta confusió realment és greu i pot acabar criminalitzant actes de protesta, mobilitzacions al carrer, que tinguin com a conseqüència el que s'alteri el normal funcionament de dels serveis públics i de les institucions públiques. No que tinguin aquesta finalitat específica, sinó que tinguin aquest efecte. I aquesta és una qüestió que, al meu entendre, per mi sola, ja serviria per almenys revisar, no sé si fins i tot eliminar, el delicte de sedició del Codi Penal. Això és el que no ho dic jo tampoc, sol, ho ha dit altra gent, ho han dit altres penalistes també il·lustres, com pot ser Nicolás García Ribas, per exemple, que estan defensant, precisament, que estan defensant l'exclusió del Codi Penal d'aquest tipus de conductes. Per què? Perquè ja, el dret de manifestació, el dret de protesta, està suficientment delimitat, té límits prou sòlids ja en la pròpia Constitució i en el propi Codi Penal. Hi ha un altre factor que és el quart, el que em volia referir també de manera molt, molt ràpida. Clar, aquest impediment o obstaculització no es pot produir per qualsevol mitjà, sinó per força o per fora de les vies legals, fora de les vies legalment previstes, per força o fora de les vies legals. Clar, el Tribunal Suprem què fa? Aquí, pàgina 393, equipara resistència i a més diu expressament que és una resistència pacífica a força. I diu, resistència, encara que no sigui violenta, la resistència, diu, és resistència. I suposa, cito textualment, suposa força física i intimidatòria. Per tant, la simple resistència a efectes penals és força. I no diu res, en canvi, o cita de manera purament col·lateral, el fora de les vies legals. Clar, donant per fet al Tribunal Suprem que implícitament ja tota la conducta que es va desenvolupar, tota la mobilització, ja la situava fora de les vies legals. Però la meva pregunta és, les vies legals és només fer una instància o presentar un recurs administratiu o judicial, o exercir un dret és una via legal? Exercir el dret de manifestació no és una via legal? Estem en un estat democràtic que reconeix drets. Exercir un dret no és via legal. Per tant, què exigiria això? Exigiria una ponderació específica des del punt de vista del dret de reunió per veure si s'han ultrapassat o no els seus límits constitucionalment establerts. I això és el que no fa, el Tribunal Suprem. El Suprem resol aquesta qüestió dient que la manifestació era il·legítima perquè perseguia com a finalitat l'oposició activa i concertada per impedir el compliment d'una ordre judicial. És un peix, és un argument circular, és un peix que es mossega la cua. A més, jo crec que hi ha una altra qüestió en aquesta matèria encara que s'ha de tenir en compte, que és el resultat clarament desproporcionat de l'aplicació de la sedició respecte dels altres delictes que podrien ser aplicables a les manifestacions de caràcter il·legal. Clar, abans he dit, sedició fins a 15 anys, en el pitjor dels casos,
el delicte de, cuidado, de promoció o direcció de manifestacions il·legals amb armes explosius, artefactes contundents o per finalitats delictives, té una pena de presó d'un a tres anys. D'un a tres anys. Aquí hi ha, sens dubte, una desproporció enorme entre el delicte que s'aplica, per una banda, la pena que s'imposa i el delicte que s'aplica per imposar precisament aquesta pena. I voldria dir només que en aquesta no ponderació, per una banda, i en aquesta enorme desproporció, el Tribunal Europeu de Drets Humans és molt sensible. És molt sensible. Només si la directora em deixa un minut, una qüestió sobre, perquè em sembla que és molt important, però aniré, prometo, molt ràpid, sobre la inviolabilitat parlamentària. Clar, perquè es condemna a la presidenta del Parlament, la senyora Carme Forcadell, se la condemna per sedició, se la condemna precisament, cito textualment, llegeixo, és molt ràpid, diu, lo que justifica la condena por sedición de la senyora Forcadell és su decisivo papel en la direcció d'un procés de creació normativa que pese a su más que evidente insuficiencia jurídica, sirvió de ilusoria referencia para una ciudadanía que iba a ser movilizada como instrumento de presión al gobierno del Estado. Pàgines 329 i 330 de la sentència. Per tant, la condemna per sedició es fa per actuacions parlamentàries de la presidenta. També després d'altres persones que són condemnades, però també en aquest cas de la presidenta, de manera que en el relat de la sedició, dels fets que fan que això es qualifiqui com a sedició, pesa molt l'aprovació de les lleis de referèndum i de transitorietat jurídica i altres actuacions de caràcter parlamentari. El problema que es planteja és si aquest límit, el de la sedició, pot ser aplicat a l'activitat parlamentària. Pot ser aplicat. L'activitat parlamentària té límits, és obvi que té límits. No? Els límits de les actuacions del Parlament són bàsicament el Tribunal Constitucional, que controla la llei i que controla si l'actuació dels òrgans parlamentaris vulnera o no vulneren drets, i això permet la presentació d'un recurs d'empara per part dels diputats i diputades afectats. I l'actuació dels parlamentaris com a tal també està subjecta a limitacions. La inviolabilitat, no parlem ara d'immunitat, la inviolabilitat no és un privilegi personal que cobreixi qualsevol actuació dels parlamentaris, sinó que té un caràcter funcional, només en la mesura en què exerceixen la seva funció representativa. Per tant, no és un privilegi absolut i de caràcter personal. Això és així a l'Estat democràtic liberal i això és el que expliquem a les facultats de dret, fins ara. Això és el que expliquem fins ara a les facultats de dret. Què hem d'explicar a partir d'ara a les facultats de dret, a partir de la sentència? Què hem d'explicar? Que s'afegeix aquest control del Tribunal Constitucional, s'afegeix un control penal sobre el contingut de les iniciatives que el propi Tribunal Constitucional ha considerat que són inconstitucionals i que, per tant, ha suspès. Per acabar, jo crec que hi ha una conversió a través d'un mecanisme que és molt curiós, una conversió d'activitats parlamentàries que en si no són il·lícites, activitats parlamentàries, en conductes criminals. I aquest procés, aquest mecanisme, està integrat per tres ingredients que s'han construït en aquest país d'una manera bastant excepcional. Pas que no ens n'hem donat compte, però s'han anat sumant i al final dona un resultat que és aquest. El primer, la suspensió automàtica de lleis que no estava a la Constitució. Està a la llei orgànica del Tribunal Constitucional, però no està a la Constitució. De lleis i qualsevol acte de les comunitats autònomes, inclòs, per tant, actuacions parlamentàries, suspensió automàtica que decreta el Tribunal Constitucional a instàncies exclusivament del govern. Això se'n pot parlar molt, té un origen que és molt clar, que és per substituir, quan es va eliminar, el veto de caràcter polític que plantejava per part del govern un dels projectes de Constitució que es va posar. Primera qüestió. Dos, això normalment no existeix. No existeix arreu. O hi ha un control polític, cas italià abans, o no hi ha control de les lleis. I a Espanya no hi ha control
suspensiu de les lleis pel Tribunal Constitucional, només si són lleis autonòmiques i si són a impugnació, si la impugnació es fa a instàncies del govern, només. Dos, reforma de la llei orgànica del Tribunal Constitucional del 2015. Clar, què passa el 2015? Que es modifica la llei orgànica del Tribunal i se li confereix un paper actiu en l'autotutela de les seves resolucions, cosa que tampoc passa en general en el nostre, anem a dir, entorn jurídic. No passa. Aquí el que es dona al Tribunal és una facultat i una obligació de vigilància per l'execució de les seves pròpies resolucions. De tal manera que el Tribunal comença a emetre notificacions de caràcter personal, pot fins i tot imposar multes coercitives, pot suspendre càrrecs públics, no s'ha fet servir encara, i hi ha un inquietant a l'article 92 de la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional, hi ha un inquietant, pot prendre les mesures necessàries que calguin. Això està dit a la Llei Orgànica del Tribunal en aquesta reforma. Això té caràcter excepcional. Si un mira el nostre entorn, cap Tribunal Constitucional té aquests poders d'execució que se li donen al Tribunal Constitucional. I encara, un tercer ingredient que s'ha de tenir en compte. El Tribunal Constitucional va admetre, en contra de la seva doctrina anterior, controlar i, per tant, declarar inconstitucional i nules resolucions de tràmit, actes de tràmit del Parlament i resolucions merament polítiques, resolucions merament sense efectes jurídics directes. Abans, en una interlocutòria del 2004, en el cas Ibarretxe, va dir que els actes de tràmit no eren impugnables davant del Tribunal Constitucional. En tot cas, serà el resultat final el que serà impugnable, però no els actes de tràmit. Clar, resultat de tot això, què tenim? El govern impugna qualsevol tipus d'actuació, el Tribunal Constitucional automàticament suspèn, perquè no pot fer una altra cosa, així li mana la seva llei orgànica i la Constitució, notifica el Tribunal Constitucional de manera personal els afectats, advertint de les responsabilitats de caràcter penal en què puguin incórrer en cas de que no l'obeixin, i si s'incompleix es passa la notificació, es passa la notícia, la informació al Ministeri Fiscal, que pot acusar per desobediència o, en aquest cas, per sedició. Aquest és el mecanisme a través del qual es converteix una actuació parlamentària en un delicte. I aquesta és una qüestió francament preocupant, que s'ha anat construint, com deia, al llarg del temps. Amb això acabo. Jo crec que de la manera que s'ha interpretat la inviabilitat parlamentària s'està afectant un dels pilars fonamentals del funcionament de qualsevol estat democràtic, que és la llibertat del Parlament. O sigui, la funció representativa i la llibertat del Parlament per discutir, per decidir el que vulgui. Després, si això és contrari a la Constitució, per això van néixer els tribunals constitucionals, per això va sorgir la justícia constitucional. El que s'ha fet aquí és convertir en matèria penal i afegir un nou límit de caràcter ja estrictament penal sobre els continguts que pot tractar el propi Parlament. I això converteix el Tribunal Constitucional i després els tribunals penals, tribunals ordinaris, en actors de primeríssima línia de l'escena política, la qual cosa és, al meu entendre, un gran desastre. Gràcies. Moltes gràcies, Enoc. Ara dono la paraula a l'últim ponent, en Jordi Nieva. Bé, bona tarda, gairebé bon vespre a tots. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a aquest acte, especialment a la Núria Clarias, i sobretot gràcies per la paciència en esperar-me, perquè vaig tenir uns problemes per dir que sí, per tenir els altres compromisos, i vas tenir la paciència d'esperar fins al final. T'ho agraeixo molt, perquè veritablement m'agrada molt estar aquí. S'ha criticat aquest acte que no era imparcial o que no era objectiu. Jo crec que els actes són imparcials quan es conviden a juristes que són capaços d'expressar la seva opinió amb independència de la seva ideologia política, i no quan es conviden a dos que no s'aïllen de la seva ideologia política i opinen una cosa, i a dos que tampoc s'aïllen i opinen una altra completament diferent. No. Això, segon, és fer trinxeres.
L'altre, convidar juristes capaços d'aïllar-se de la seva ideologia, és fer un acte objectiu com aquest, i per això volia agrair també la meva presència aquí. Abans de començar, també m'agradaria dir que, justament per això que acabo de dir, rebutjo completament tots els actes de violència que han succeït des de la sentència, tots. Els rebutjo, els condemno, tots els verbs que vostès creguin oportuns per situar-me al marge d'ells, perquè em sembla que li estan fent un favor terrible a tot el moviment independentista. Si volem veure en clau política i en clau humana, òbviament són absolutament inacceptables. Jo parlaré només de dret processal. D'aquesta sentència es podrien dir moltes coses, i en general es podrien dir moltes coses de tot el procés, perquè amb aquest procés han passat moltes coses, i m'agradaria fer una mica de recompte fins a arribar a la sentència i llavors parlar d'alguns temes de la sentència. En primer lloc, m'agradaria parlar molt breument de l'inici d'aquest procediment. Aquest procediment no s'inicia el 21 de setembre ni s'inicia el 2 d'octubre, s'inicia molt més tard, gairebé un mes després de l'1 d'octubre, després de fer-se la declaració d'independència. Jo crec que un delicte tan greu com la rebel·lió o la sedició potser hauria hagut de tenir una resposta bastant més ferma o bastant més ràpida, si més no, de les autoritats públiques, i en canvi no va ser d'aquesta manera. I en canvi, doncs, es va iniciar amb una, diríem, amb una idea que es va dir en molts mitjans i en moltes tribunes també malauradament jurídiques d'enclau de defensa de l'Estat. I bé, jo això no voldria ni criticar-ho ni comentar ni criticar-ho, però sí que voldria dir que és tributari d'una tendència molt antiga que s'ha estudiat fa molt de temps als Estats Units, que és la del judicial behavior. Estadísticament està estudiat que els tribunals són més propers al poder establert quan hi ha problemes, diríem, d'índole nacional. Es va fer un estudi sobre aquest tema al Tribunal Suprem dels Estats Units als anys 40, que justament quan hi havia la Segona Guerra Mundial, com tothom recordarà, i casualment les sentències del Tribunal Suprem eren més benignes amb el govern dels Estats Units, la qual cosa doncs vol dir quelcom, i cal tenir-ho present per valorar tot el que ha passat en aquest cas. Després van venir les presons provisionals. Presons provisionals que es van atacar molt des del punt de vista que no hi havia risc de fuga, malgrat que una part dels inculpats doncs havia defugit l'acció de la justícia, i jo amb el tema del risc de fuga l'única cosa que vaig dir en el seu moment és que calia considerar-lo individualment, és a dir, no pel que del meu costat se'n vagi ho haig de fer jo també. No, jo ho vaig criticar des d'un altre punt de vista. El primer pressupòsit que sempre s'oblida de la presó provisional és l'existència gairebé indubtable d'un delicte, però no només d'un delicte qualsevol, sinó del delicte que estàs investigant. Del delicte que estàs investigant. I en aquest cas, el delicte que estem investigant doncs no ha estat clar, de fet, ni avui, perquè hem passat de la rebel·lió a la sedició, a no saber si una cosa o era l'altra, a una acusació duríssima de la Fiscalia dient que era rebel·lió segur, i després una sentència molt contundent que diu que no hi ha rebel·lió, sinó que hi hauria una sedició, i això, doncs, com s'acaba d'explicar, i no m'estendrem aquest tema, doncs és molt discutible, sobretot, i és l'única referència que faré, perquè la sedició, tal com està situada avui al Codi Penal, és el delicte més greu d'ordre públic. Jo no acabo d'entendre aquesta teoria de la sedició sense violència. No me la puc representar, perquè tampoc em puc representar un ordre públic, un delicte contra l'ordre públic, sense una quantitat de violència. I atès que la sedició és el delicte d'ordre públic que està castigat amb una pena més severa, doncs també s'hauria de suposar que és el que té una càrrega, diríem, violenta, doncs més forta. Però, en fi, penalistes hi ha a la sala i jo no em vull ficar en aquest tema, però és una cosa que no m'ha quadrat des del principi, em continua sense quadrar. Per molt ordenada sigui la violència, home, és que, a veure, exemples sobrats tenim de violències ordenades al llarg de la història, és a dir, no és això de l'ordre o el desordre, sinó si hi ha violència o no hi ha violència.
A més, quan es van dictar les presons provisionals no es va suspendre automàticament dels càrrecs públics a les persones empresonades perquè per això calia processar-les i no se les havia processat, perquè per un costum malentès o una interpretació de l'article 384 malentesa de la pràctica judicial espanyola, el auto de processament, que es va pensar perquè es fes al principi de la instrucció, es fa gairebé al final. I aquest auto de processament doncs, es va fer justament la setmana que s'intentava investir Jordi Turull com a president de la Generalitat. I és quan es va demanar també l'extradició de Puigdemont. I així es va suspendre els càrrecs públics. Només constato el fet, tampoc ho critico, però crec que potser el Tribunal Europeu de Drets Humans haurà de dir alguna cosa al respecte després del cas de Mirtas. És a dir, ja era molt discutible si l'article 384 bis permetia suspendre del seu càrrec públic a una persona que no fos terrorista, és a dir, perquè parlava de delictes de terrorisme. I sempre ho hem entès així, sempre ho hem explicat així. Poden agafar vostès tots els manuals de dret processal penal fins a la data de la sentència. De sobte, aquella paraula irrebeldes es va entendre que es referia al delicte de rebel·lió. Home, em va semblar una interpretació molt forçada i no vull que aquests temes caiguin en l'oblit, perquè veritablement eren temes importants i jo crec que el dret a la participació política al Tribunal Europeu de Drets Humans li importa. Ja veurem aviam què fan. Després, amb aquest procés, hi ha hagut un altre fet que també em va sorprendre moltíssim com a processalista i que també està passant una mica desapercebut, que és aquesta restricció que es va fer dels interrogatoris arrel d'una interpretació que no s'havia fet mai abans de l'article 708 de la Llei d'Enjudiciament Criminal, en funció de la qual només es podia preguntar els testimonis sobre el tema que li havia preguntat la persona que havia, la part que havia portat el testimoni. Aviam, això és insòlit. No s'havia fet mai. No s'havia fet mai. La llei té un redactat tributari de l'antic sistema de prova legal en el qual, en compliment de la càrrega de la prova, efectivament cada part aportava la seva prova i era d'ell, perquè havia de complir la càrrega de la prova. Però això, amb un sistema com el que tenim des de fa moltíssims anys de lliure valoració de la prova, això no se diu. Cau per totes bandes. Però és que, a més, si t'inspires, probablement amb l'única font que et pots inspirar, que és el dret anglosaxó en matèria d'interrogatori creuat, que és el que estem fent aquí, això també és insòlit. També és insòlit, perquè al testimoni se li pot preguntar sobre qualsevol altre tema relacionat amb la causa, lògicament, perquè si no la pregunta seria impertinent, és a dir, que no pertany a l'objecte de la causa, això és el que vol dir impertinent, doncs bé, se li pot preguntar sobre qualsevol matèria i, en canvi, aquí es va decidir no fer aquesta ampliació, sinó aquesta formulació natural de preguntes dels interrogatoris que em sembla que també pot cridar l'atenció del Tribunal Europeu de Drets Humans perquè no hi ha jurista anglosaxó que això ho pugui acceptar. Els hi puc assegurar. Ho he trobat només una cosa semblant pel que fa a la proposició de la prova pericial, que lògicament, com que en el món anglosaxó la prova pericial sempre és de part, o gairebé sempre és de part, millor dit, clar, què passa? Que la part aporta el dictamen pericial pel que fa a una sèrie de fets, i clar, l'altra part només pot fer interrogatori creuat pel que fa a aquells fets pels quals ha estat proposat la prova pericial, però no és extensible en absolut a la prova testifical, sinó que se li poden fer al testimoni qualsevol pregunta que posi en qüestió la credibilitat del testimoni. I en aquest procés hi ha hagut un bon grapat de preguntes que volien posar en qüestió la credibilitat del testimoni arrel de diversos factors que segur que tots vostès recorden i que no cal ni recordar en aquests moments i que van ser declarades impertinents justament per aquesta interpretació, jo crec que molt forçada, de l'article 708 de la Llei d'Enjudiciament Criminal. Bé, no cal ni parlar de la presumpció d'innocència. No acabo de veure, ni tan sols amb la versió restrictiva que té el Tribunal Constitucional de la interpretació del dret a la presumpció d'innocència en relació amb els fets, doncs, que hagi estat veritablement respectada dintre d'aquest procés. És a dir, s'ha practicat prova suficient en aquest procés? Sí, s'ha practicat tota la prova exculpatòria d'aquest procés?
No acabo de veure-ho clar. En el procés es van intentar formular preguntes relacionades amb la convicció dels reus sobre el dret d'autodeterminació i el tribunal, de manera molt irada, va rebutjar aquestes preguntes. I, home, i jo crec que en matèria d'intencionalitat de la comissió d'un delicte, la convicció que tinguessin els acusats sobre el dret a l'autodeterminació, que era justament del que s'estava parlant, doncs, home, era rellevant per la sala, malgrat que tingués, lògicament, com no podria ser d'una altra manera, coneixements sobre el tema. Jo crec que aquí, doncs, no es va practicar en aquest sentit prova suficient en aquest cas. No veig tan clar, en canvi, el del tema dels vídeos, si s'havien de confrontar, no s'havien de confrontar. Jo això se li va donar molta importància en el seu moment, jo no li en donaria tant. Jo no li en donaria tant, no crec que li acabi donant al Tribunal Europeu de Drets Humans, però només volia, diríem, esmentar-ho. També, ja pràcticament per acabar, en matèria d'argumentació, que també és de processal al final, aquesta sentència se'n fa coixa en tres punts. Un ja s'ha esmentat, és la interpretació que es fa del delicte de sedició. Fa 2 anys algú es podia imaginar aquesta interpretació del delicte de sedició? No sé, podem repassar tots els manuals de dret penal, no només espanyols, a veure si amb la descripció dels manuals que ho descrivien, que molts no parlaven d'això, com tothom sap, no? Vull dir, però dels que ho descrivien, si es podia entendre que el que va passar aquí va ser un delicte de sedició. A mi, sobretot, em sembla cridaner pel que fa a la mobilització del 20 de setembre, perquè, que jo sàpiga, és la primera sedició de la història del món sense ferits i sense detinguts. I és una cosa que, evidentment, trobo sorprenent, i crec que el tribunal no ho explica de manera suficient, és a dir, podien representar-se els acusats que acabarien sent acusats d'aquest delicte amb una interpretació raonable i previsible del que diu el Codi Penal al respecte? Home, jo crec que no, i això és una cosa que no només importa al Tribunal Europeu de Drets Humans, sinó que també ho va dir el cas de les Pussy Riot, per exemple, l'any 2018, és molt fàcil de trobar la referència, sinó que també li importa al Tribunal Constitucional, ho va dir directament, poden buscar-ho a la sentència del Club de Marihuana d'any 2017, fonament jurídic 4. Diu exactament això que estic dient jo. Segon punt, no acabo de veure justificat per què no apliquen la reducció de l'article 547 del Codi Penal, aquella que diu que en el caso de que la sedición no haya llegado a entorpecer de modo grave el ejercicio de la autoridad pública y no haya tampoco ocasionado la perpetración de otro delito, se rebajarán las penas en 1 o 2 grados. Per què ho dic? Perquè veig una incoherència dintre de la sentència. La sentència t'està dient, per una banda, que tot això era una mentida, que tot això era un fake, com ara s'acostuma a dir, que tot això era una pantomima, que no va arribar enlloc i sobretot que l'Estat, i aquesta és la part important, no va perdre mai, com així va ser, el control sobre totes les institucions de l'Estat i tribunals van funcionar normalment, va funcionar, era un diumenge, no? Però vaja, les administracions doncs, que tenien competències aquell dia doncs, van funcionar perfectament, és a dir, no va perdre en cap cas el control de cap mena de cap part del poder, per entendre'ns, no? Home, si no has arribat a perdre de cap de les maneres aquesta part del poder, com es pot dir que ha llegado a entorpecer de modo grave el ejercicio de la autoridad pública? Home, a mi, per exemple, la setmana passada sí que em va semblar que potser es va arribar a entorpecer de manera grave el ejercicio de la autoridad pública. Em sembla que com a desordres públics, però no ho sé. Vull dir, i també de manera sistemàtica, no sé com dir-ho, no? No crec que la sentència motivi aquest punt que em sembla que és important. No perquè no ho haguessin dit les defenses que ho van dir, sinó que també el tribunal d'ofici perfectament ho podia aplicar perquè és la seva obligació. I ja per acabar, també és un tema d'argumentació, però torno a referir-me a un tema i demano disculpes de dret penal, que és el tema del concurs medial.
A veure, la sentència està dient, si no ho entès malament, i sempre estic disposat a reconèixer que m'he equivocat públicament, està dient que la malversació va ser el mitjà per cometre la sedició. Si això és cert, llavors hauríem de lligar la malversació amb l'autèntica sedició, que és l'entorpiment de l'autoritat pública. És a dir, gent asseguda a terra, agafada pels braços, i altres mitjans doncs, que es van emprar aquell dia. I en canvi, la sentència, si no vaig errat, parla només de del finançament del referèndum, no de l'obstaculització de l'autoritat pública, sinó del finançament del referèndum. I clar, i aquí ja veig un salt argumental que no em convenç. Però clar, perquè llavors estaríem dient que el referèndum és una sedició o que una votació és una sedició, i no ho acabo de veure. Però insisteixo, segur que estic terriblement equivocat i tant de bo doncs, em corregeixi qualsevol que estigui a la sala. Moltes gràcies per la seva atenció.